Aquests dies hem sentit moltes promeses, està bé que sigui així, segurament és inevitable, les eleccions i les seves promeses, tothom ho sap, però no em sé estar de proposar algun petit retoc a les promeses que s'han fet. Per exemple, aquella que he sentit que es formulava dient si arribem al govern farem comunitats energètiques per donar energia als edificis municipals i fins i tot als veïns. Jo crec que seria més ajustat dir si arribem al govern ens ho trobarem fet, perquè en realitat això està en marxa. Això, com moltes de les altres promeses que hem sentit aquests dies, estan en marxa. En relació a la residència, jo crec que també és important advertir que no cal començar de zero. En realitat, allò fonamental a l'hora de la residència, de la possibilitat de construir la residència, s'ha desencallat en aquest mandat. De projectes de construcció de la residència ja n'hi havia, existien. En realitat n'hi ha 3 o 4 que van costar prou recursos públics i que han quedat allà en el calaix, perquè la dificultat no era el projecte, la dificultat era saber si era possible o no impulsar-ho i saber d'on havia de sortir el finançament. En realitat el que s'ha fet en aquest mandat, i estaria bé que no s'oblidés, és, a partir d'un estudi econòmic, demostrar que és possible la construcció de la residència sense necessitat d'esperar un suport supramunicipal que ni ha arribat ni probablement arribarà. I això, evidentment, s'ha fet, com és natural, amb la informació que proporciona l'Ajuntament. Esclar, és natural. Si es parla de les places públiques que hi ha, si es parla de les places col·laboradores, si es parla del nombre de treballadors o de la llista d'espera, és més oportú preguntar-ho subministrar-ho amb les dades de l'Ajuntament que, no sé, que demanar-ho a la fleca o una ferreteria. També voldria comentar que encara que segurament no deu ser un sentiment unànime, són molts els que tenim l'autoestima alta per la programació cultural que tenim a Llagostera. Que ja la tenim, l'autoestima alta. L'oferta cultural és i ha estat envejable. I ho ha estat, en part, per la direcció política, he de dir, jo que n'era el regidor, per donar-hi sentit i criteri, però sobretot per les aportacions d'un equip de cultura magnífic, que és un patrimoni local i que hem de deixar treballar en llibertat i aprofitar la seva capacitat i la seva creativitat justament donant sentit i criteri a la seva feina. Potser hi ha qui no s'ha sentit interpel·lat o no ha estat el cas, però la programació cultural és i ha estat envejable i envejada. I en relació a això jo crec que us puc donar un argument incontestable. Uns quants cassanencs m'ho han comentat, m'han dit que han envejat i han considerat envejable la nostra programació cultural. En realitat, un cassanenc, ara tinc al cap un cassanenc de Socarrel, allò l'essència de la cosa cassanenca, i no només això, sinó també l'essència de la ruralitat, però d'una ruralitat conscient, doncs em va dir quina enveja l'arrelat, quina enveja quan ens el mirem des de Cassà. Després hi va afegir, perquè la cosa cassanenca sempre s'ha de mantenir, però quasi tanta enveja com la que teniu vosaltres amb el nostre càntic. Necessitem, per tant, temps i continuïtat. Necessitem un mandat sense pandèmia. Necessitem seguir avançant. Necessitem més força.